T'ho promet, Carles Ali. Tens que fer lo que el teu cor diga. Mala parella! Que mal va acabar. Has vist? No deixes que t'influencien els demés. Segur que podem superar-ho junts. Espera, un atemptat a València? Ali se n'ha de casa. Promet que et trobaré. I si fugirem junts? Els cors de l'amant i de l'estimat, com un sol cor bateguen. L'aigua de l'amor el sàcia, ja que res no es resulta dolç. I quan tots plegats resposen amb llàgrimes als ulls dient el culpable és el destí i no l'amor. Espera, Ali? Ali! Sempre estigues on estigues, estaré disposta a fer amb tu aquest camí sense retorn.